vosaltres, feu el favor de picar-vos als collons. Feu més soroll vosaltres que ella amb els seus brams. Malparit! Calla! No vull! Què et passa? Han picat a la porta. Qui deu ser? Que no saben que estem de celebració? Sí, en plenes noces de plata. Endavant, la porta és oberta. Bona nit, senyors. Bona nit, què se'ls ofereix? Mirin, perdonin la intromissió, però hem vingut per si ens necessitaven. Nosaltres? Qui són vostès? Jo sóc la pastora Ruth i ell el germà Josep, membres de la primera congregació de la Pepita. Pepita? Sí, pastors de l'Església Protestant integrants en la teologia ascètica. Ah, Casats, oi? sí senyora, sí. En què ho ha notat? Doncs simple deducció. Si fossin simplement amants, no s'haguessin cridat ni insultat tant. Ha estat ella, que és una ordinària. I tu ets un malparit que ella... Ja veuràs. Sisplau, senyors, no hi tornem. Sisplau, germà Josep, la ira. No vulgueu que la ira torni a emplenar els vostres cors, fent-los portar a la boca mots de menyspreus per l'altre, el vostre germà. Marc 2,16. Perdó, Joan 3,1. Germà, res de germà. És el meu home. Per desgràcia. No, germano, voldràs dir primo. A veure, no em referia al parentiu humà. Si us plau, germà Josep, els germans. El parentiu espiritual o diví és aquell que ens fa a tots germans del mateix pare. Marc 2,16. Perdó, 4,2. Però, aquí hi ha el gran dilema. Són dignes vosaltres de ser fills del pare? Vostè, senyora, què n'opina? Ai, no sé, què vol que li digui? M'ha agafat així de sorpresa i... A tu què et sembla, Ricard? Miri, escolti, a mi el que veritablement em sembla és que nosaltres som un matrimoni, sap? Fa 25 anys que ens varen casar i estic veient que m'està aixafant la nit de celebració. Escolti, que la seva celebració ja estava prou aixafada, eh? I si no, a sant de què? Aquells crits que no deixaven reposar a ningú de l'hotel. Ah, veu? En això sí que li dono la raó. Era ella. Qui? Jo? Per quina barra? A veure si no. Qui ha començat? Tu. Mentida! Has estat tu! Silenci! La pau. Pau a la terra als homes de bona voluntat. La pau del Senyor que ens ha d'omplir el nostre cor al llarg de la vida. La pau que ha d'emplenar la família, la llar. Escolti. Allunyeu-vos d'aquells tentadors reclams que pretenen separar-vos de la benedicció que el Senyor us va atorgar. Escolti. Calla, deixa-la que xerri. No fer favor de callar, caram! Si em trenqueu el fil de la lectura no sabré per on vaig. Sí, home. Ara ja no sé per on anava jo. Sí, estava en allò que el Senyor s'havia dignat a atorgar no sé què. Ah, sí. Aquí. A veure. Otorgar. Lluc 2,5. Ja. I què? Què vols dir, què? Com que ha parlat d'una benedicció i a nosaltres no es va venir ningú...
Però com s'entén això? Però que no sou casats? Casats sí, però pel civil. Pel civil? Valga'm Déu! Viuen en pecat! Va ser cosa de l'ell que consti. Cosa meva. Cosa meva. Deixem-ho estar perquè encara acabaríem barallant-nos un altre cop. Pel civil. Però quina vergonya! Pecadors! On ha anat a parar? Però vol dir que és tan greu, home. Greu, dius? Greu? Germà Josep, el pecat. Malaurat aquell que viu en pecat, ja que la seva condemna serà per tota l'eternitat. Roc 3:2. Oh, jo no sé. No sé si encara seríeu a temps de salvar les vostres ànimes. I en aquests 25 anys heu fet... El què hem fet? Doncs, a veure, allò que se'n diu fer l'acte. Fer l'amor? I tant. Però vostè què es pensa? I també abans, quan eren nuvis. Sí, i em va fotre les banyes. Ricard, sisplau. Oh, depravats! Segur que sou d'aquella mena de gent que només copuleu pel simple fet de tenir plaer carnal. I practicar aberracions sexuals fora de la parella. I fer trios allí. Això a mi em posa borraco. Però què diuen? Estan malalts. Home, doncs amb un parell de dies... Ricard! Doncs sí, i foren buts. Se'm va negar-ho. Sempre hem estat una parella d'allò més liberal en aquest sentit. Ah, no! Ah, no! Germana Ruth, que es troba bé? És repugnant tot això que sento. Necessito refrescar-me la cara. Però vagi al bany, germana. Germà Josep, sisplau, miri, procedeixi a llegir el versicle 13 del Gènesis, on parla de la fornicació i de la cornamenta en un passatge de la vida de Rebeca. Segons l'escriptura del versicle 13 del Gènesis, que diu: Rebeca, esposa de Vera, rei de Sodoma, després de trobar bloquejada la porta de la seva llar, entrà per la finestra de la cambra de les letrines. Una exclamació va brollar del cor de Rebeca quan entrà a la cambra i trobà damunt del terra mullat Oh! Un home despullat! apropant-se i xisclant amb deliri al veure el que tenia dins de casa. Amb valentia agafà tal formosa ferramenta, no sense clamar al cel. Valga'm Déu, quina espasa! Déu meu, ajudeu-me, si no puc amb una sola mà. Una vegada, l'espasa, sotmesa amb les dues mans, va executar amb fermesa sense passar pel sedal. Tu, la meva porta obriràs. Degut a la mida i a l'embranzina de tal duresa, quasi esgarrà un bri de la portalada, provocant en Rebeca un xiscle d'espant. Vigila, no em pretis tant! Crits de goig emergiren de la gola de Rebeca, un cop brandada l'arma desbrossant la preuada portalada. Uf! Quina animalada! Algú té una cigarreta. Germana Ruth, fumar és pecat. A més, vostè no ha fumat mai. Tant és, Josep. Moments com aquest, el Senyor perdona tot.
Voleu una veritat tant que no es pot ni dormir en aquest ball. Per cert, pensant-me aquí al vàter, he pixat al jacuzzi. Però què fa aquest aquí? I amb el meu vestit! Hem tingut una idea, una cosa espectacular, que es vagin preparant totes les sales. Tindrem un circ de puces, els russos farem pencar, i amb l'Esteve veuràs quina bona ballada.